El Masroig, un petit poble on la terra és marcada per la bellesa d'un paisatge únic, on el vi i l'oli són els elements d'identitat. Les oliveres plantades en els marges de les terres de conreu són una part important del paisatge del Priorat. Aquestes oliveres, totes de varietat arbequina, estan emparades per la denominació d'origen protegida siurana. L'extracció de l'oli es fa exclusivament mitjançant sistemes mecànics i en fred. D'aquesta manera s'aconsegueix un oli d'oliva extra verge, fruitat i de reconegut prestigi mundial. Celler el Masroig és l'ànima del poble del Masroig. Una vila de gent pagesa i senzilla que s'esforça constantment perquè el fruit del seu treball sigui reconegut arreu del món.